Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores de Frodo Bobon! Avui us vinc a donar la meva opinió sobre la festa major de Sant Pere, que no és ben bé... Bueno, sí que és una opinió, però és una crítica, intentaré que sigui constructiva, per tal de fer la festa major de Sant Pere molt més bona. Que de bona ja ho és, perquè és increïble, ¿vale? Almenys per mi, que ho he viscut pues, des de ben petitet. La qüestió és que, bueno, és una petita crítica, ¿vale? No crec que aquesta crítica serveixi per reformar gaires coses, perquè en si no estan del tot malament, però sí que és cert que jo ho canviaria. Tot i així també dir que és com seria el meu Sant Pere ideal, ¿vale? No ha de ser ni el teu, ni el del teu veí, ni el de que viu a Madrid, ¿vale? No, és el meu Sant Pere ideal, és com jo ho faria, com jo penso que s'ha de fer, i crec, ¿vale? Segons el meu punt de vista, que estaria molt bé aquesta festa major. Bueno, així que, bueno, començarem. A part d'això, també dic que parlaré dels actes més importants. A què em refereixo amb això? Bé, doncs, per la festa major de Sant Pere, a part dels elements, doncs, també es fan altres coses, com poden ser doncs, petits concerts o, no sé, petites coses d'aquestes. També surt el bou i el canó de festes, també surt dames i vells, però d'aquests actes no parlaré, sinó que parlaré dels més importants, ¿vale? Bueno, comencem. La festa major de Sant Pere, molta gent diu que comença per Barraques, però Barraques és un altre món, ¿vale? Barraques va soles, va a part. La qüestió, no parlaré de Barraques, per mi Barraques no és Sant Pere, Barraques és una altra cosa a part. Per tant, per mi la festa major de Sant Pere comença el dia 22, que sí que és cert que fan barraques, però comença un acte important. El dia 22 de juny fan l'assaig del seguici festiu. Ho trobo molt bona idea, ¿vale? Sí que és cert que ho fan a la Palma i cau una miqueta lluny de tot el centre on es fa la festa major, però tot i així és un bon dia perquè hi va molta canalla, perquè és el primer dia que veus els elements després de tot un any. Sí que és cert que hi ha corpus abans, però no els veus a tots, i aquí és un primer punt per començar-los a veure i tal com estan. Per tant, ho trobo correcte, no canviaria absolutament res. Passem al dia següent, el dia 23. El dia 23 és la revetlla de Sant Joan, on tothom ho celebra, ¿vale? Llavors, bueno, antigament, tot el que són els actes de la foguera, de quan arribava la flama del Canigó, de les sardanes, etc., ho feien tot a la plaça Mercadal. I a mi m'encantava, perquè era un punt cèntric, i doncs veure com tothom, la gent anava cap a la plaça a mirar el que feien, per mi era genial, i veies molta més gent que ara quan ho passen a la Llibertat. Perquè què passa a la Llibertat? La Llibertat és una plaça molt gran, ¿vale? Llavors, clar, sí que és cert que t'hi cap molta més gent i pot vindre més gent, però la gent ja li fa com a més pal, ¿vale? Diguem-ho així, li fa més peresa anar cap allà dalt, perquè tampoc és que... O sigui, els actes que fan són minúsculs, ¿vale? Sí que fan les sardanes i quan encenen la foguera, que són poder els actes on hi va més gent. Però no són actes de dir, vinga, va, anem a passar un rato, no. Llavors, quan estava a la plaça Mercadal, sí que ho era. Per tant, què faria jo? Ho tornaria a passar a la plaça Mercadal, com s'ha fet sempre, no canviaria d'allí. A mi, tot el que feien allí m'encantava, i el que segueixen fent és el mateix. L'únic que tornaria a passar a la plaça Mercadal en vez de la plaça Llibertat. Per què? Perquè després, bueno, a les 10 de la nit del dia 23
és el correfoc de Sant Joan, que hi participen els elements de foc de Reus, que tots valtros i tothom sap qui són. Vale. Què faria jo? No faria el correfoc. No el faria aquest dia, tot s'ha de dir. Per què no faria el correfoc? Bé, la revetlla de Sant Joan, segons la meva opinió, s'ha de passar amb els teus amics, o amb la teua família, o amb qui vulguis, doncs amb un mas, a la platja, o on sigui, a anar a tirar petardos, o el que vulguis fer, menjar coca de Sant Joan, el que vulguis. I, doncs, passar-lo aquest dia. Què passa? Què és el que fa la gent? La gent aquest dia, doncs, se'n va amb un mas, o ho passa a casa, vale? També hi ha molta gent que el passa a casa amb els seus amics, i ja està. Vale? Pues perfecte, me sembla correcte. I què passa? Que la gent no et ve el correfoc. Perquè no? Perquè la gent prefereix estar amb altra gent. I què passa? Que el correfoc te trobes que els que hi han són o els acompanyants dels que estan actuant, o gent que estava sopant per Reus, que anar a sopar també, vale? Ho trobo correcte, però tot i així que cadascú faci el que vulgui, però simplement això, vale? Llavors la gent, doncs, bueno, doncs, se'n va a sopar, vale? I llavors algú, doncs, vale, s'ha quedat al correfoc. Però ja està, ningú més es fica pel mig del correfoc, ni participa amb tu, ni res. És un correfoc com si fos una professor. Vale? Veus els elements que van pel mig, algun cop te'l trobes pel costat, que s'ho mira, s'aparta i ja està. Llavors, sí que és cert que jo parlo perquè formo part del Ball de Diables, però, doncs, clar, jo quan vaig a pobles amb un correfoc, doncs veia la gent que es fica pel mig, que, bueno, doncs està amb tu, s'ho mira, i a Reus, en canvi, ho trobo pobre. I, sincerament, me fa pena veure això, m'acosta molt acceptar-ho. Sí que és cert que els que millor s'ho passen són els que estan actuant. Però si per alguna raó en el passat li van ficar correfoc és perquè la gent es ficava pel mig, i a Reus, doncs ho sento molt, però és que hi ha 4 gats. I a mi m'encantaria que hi hagués més gent. Per tant, com ho solucionaria jo? Bé, el dia 24... és la primera tronada de Reus, de la Festa Major de Sant Pere. Llavors hi va moltíssima gent, però moltíssima gent. I clar, és molt esperada perquè és la primera de les que venen després. Llavors, bueno, el programa de la Festa Major fica que comença a les 8, però clar, la gent sempre es queixa perquè a les 8 se pensa que petarà la tronada, i no, a les 8 comença el pregó. I a 8:45, quasi les 9, peta la tronada. Llavors, què faria jo? En vez de ficar la tronada a les 8, ho retraso a les 9, a les 9 de la nit. Per què? Perquè la tronada, o sigui, a partir de les 9 ja es comença a fer fosc, vale? I a les 9 que comencin el pregó. I s'estan entre més o menys mitja horeta, 3/4, vale? Llavors a 3/4, més o menys, perquè s'ho prenen amb la calma, ficaria la tronada. Ai, a 3/4, perdó, 3:15. Llavors llavors petaria la tronada. I què passa? Que després de la tronada hi ha la ruta del masclet. La ruta del masclet d'aquest dia, del dia 24, la trec, vale? La trec, fora, vale? Aparteu-la, però no la deixeu, només l'aparteu. I què ficaria? El correfoc de Sant Joan. Perquè es diu correfoc de Sant Joan, no correfoc de la revetlla de Sant Joan, correfoc de Sant Joan. I dia de Sant Joan és el dia 24 de tota la vida. I el correfoc ho fiques a les 10. Per tant, quan estan a la tronada tothom, vale, fiques els elements de foc al voltant, que són poquets, però els fiques al voltant per després començar el correfoc. Perquè què passa? Que molta gent que anés a la tronada es quedaria a veure la tronada i després alguns se n'anirien a sopar, està claríssim, d'altres marxarien, però també hi hauria moltíssima gent que vindria a la tronada en plan, vale, després hi ha el correfoc. O simplement volen el correfoc. Llavors, penso que llavors hi hauria molta més gent i seria molt més xulo un correfoc així. Llavors, clar, què passa? Que el correfoc de Sant Joan sempre ha sigut el dia 23, és tradicional, no sé què.
M'és igual a mi que sigui tradicional. La qüestió és que la festa major és per la gent. I a mi m'agrada passar-m'ho bé amb Diables, però m'agrada que el que fem naltros la gent s'ho passi bé, veient-ho o participant-hi. Llavors, per què no ficar-ho així? No sé, per provar-ho no hi perdem res. A més, jo penso que si quedaria molta més gent, hi hauria moltíssima més gent, però moltíssima. Per tant, per molt que sigui tradicional, jo ho passaria el dia 24. Llavors, dia 25. El dia 25 és un típic dia que molta gent que participa d'algun element o de música o el que sigui, se'l pren com a descans. Per què? Perquè sí que es fa algun acte, es fa per exemple l'acte d'aixecar els gegants i de donar-li xumet a la mulassa, que crec que encara es fa. Bueno, ho trobo correcte, però me falta alguna cosa aquest dia. Per tant, una festa major com la festa major de Sant Pere no pot tindre dia de descans. Ho sento molt, per molt que me sàpiga greu, perquè és cert que jo vaig a quasi tot i doncs acabes rebentat. Però la qüestió és que no hi pot haver dies de festa. Per tant, què faria jo? Bé, si no recordo malament, lo d'aixecar el teu gegant es fa a la plaça de Sant Pere i llavors, vale, trobo correcte, un espai petit i ja està bé. Què faria jo? Muntaria unes típiques pèrgoles de, bueno, doncs com les de Canal Reus o les del Borges o qualsevol i les ficaria a la plaça Mercadal. I què faig? Un berenar popular. Per què un berenar popular? Perquè molta gent hi estaria per Reus. Vale? No sé en quina hora és l'acte del... O sigui, no sé en quina hora comença el d'aixecar el teu gegant, però sé que s'acaba doncs bastant tardet. No sé si s'acaba a 8:45 o alguna cosa així. Cosa que llavors ja està... Doncs ja està fresquet per Reus, vale? Llavors, si tu fiques un berenar popular, jo que sé, a les 6:15, doncs hi haurà molts crios que te vindran a berenar i se n'aniran a aixecar el gegant, o al revés, que vindran a aixecar el gegant i te vindran a berenar. I no et gastaràs gaire pressupost, no cal que compris un berenar de croissants, d'ensaïmades, de coques amb sucre, no. Agafes coca amb sucre i xocolata, la més barata del Mercadona o d'on sigui, i la fiques una mica fresqueta i ja està. I llavors fiques un bar, vale, doncs amb sucs o amb Coca-Coles o amb el que sigui, i la gent te vindrà a comprar alguna perquè tindrà set. I alguna guanyaràs. Per tant, d'aquest acte poder te gastes, no sé, no sé com funciona, vale? Però poder te gastes 2.000 euros. I pel pressupost que tenen per Sant Pere no crec que sigui una gran despesa. Per què ficaria jo aquest acte? Molt senzill. A les 9 és una molt bona hora per fer la ruta del Masclet. Cosa que l'he tret del dia 24. Em ficaria la ruta del Masclet el dia 25. I sí, me direu, oh, però és que la ruta del Masclet cau molt bé perquè tant el 24 com el 24 de Sant Pere com el 24 de Misericòrdia és la ruta del Masclet. M'és igual que sigui el mateix dia la ruta del Masclet. M'és absolutament igual. A mi el que m'interessa és que la festa major sigui bona i els actes ho faran que sigui bona. Per tant, si els actes són bons, la festa major serà bona. I què més dona el dia que sigui l'acte? No té sentit. Vale? No té cap mena de sentit el dia de l'acte. L'important és que tu t'ho vagis a passar bé. I que penso que aquest dia, amb tota la canalla que estaria per Reus per lo del gegant i per lo del berenar, doncs te vindrien a la ruta del Masclet. Inclús molta gent, ruta del Masclet, vale, surto de casa i vaig a la ruta del Masclet. I és igual que no hi hagi res més, vale? Jo ho faria així, crec que és molt bon dia. A mi personalment m'encantaria que fos així. I crec que funcionaria molt bé aquesta idea. Bé, passem al dia 26. A partir d'aquest dia comencen, de veritat, ja els actes forts. Vale? El dia 26 es fa cossos. Cossos m'ho trobo molt xulo, vale?
jo perquè ho dic així, però fa molt de poble, vale? Fa molt de vila, de veure com la gent doncs s'ho passa bé i doncs t'atreus d'una mica de la idea de festa major, d'elements, de música, de concerts i això, vale? És totalment diferent i m'encanta, vale? A la nit del 26 es fa la nit de fer l'índio. La nit de fer l'índio és una passada, vale? Des de que ho van treure per... Bueno, no sé quant de temps fa, però crec que deuen fer 4 o 5 anyets, no deu fer gaire més. Crec que 4. I la gent, el primer any, no sé si va anar gaire gent, però a mesura que passen els anys, hi va cada cop més gent, perquè és un acte que és molt senzill, és pujar del campaneret, recollir l'element convidat i tornar a baixar cap a la plaça Mercadal. O sigui, és només això. Però és genial, per la música, per l'ambient i genial. Què és el que no trobo bé? Bé, la nit de fer l'índio es diu tal qual, nit de fer l'índio. L'índio és el gegant sexy de Reus, vale? Llavors, vale, si l'acompanya la seva parella, que és la índia, correcte. Vale? Si és la nit de fer l'índio, m'assembla molt bé que hi estigui l'índio. Què passa? Que aquesta nit de fer l'índio l'organitza el crack, vale? Llavors, què passa? Que com que l'organitza el crack, l'àliga, que és molt protocolària de la festa major de Sant Pere, doncs hi participa. Això no ho trobo malament, perquè si ho organitza el crack, entenc que, ja que ho organitzen, doncs vulgui participar a l'àliga. Què és el que no trobo bé? Que el crack no és només l'àliga. Al crack hi està l'àliga petita, el ball de cavallets i l'àliga. L'àliga petita entenc que no surti, però el ball de cavallets, si ho organitza el crack, per què no surt el ball de cavallets també? No ho entenc. No sé, expliqueu-m'ho, potser vosaltres ho sabeu o el que sigui que passa, jo no ho entenc, vale? Perquè si l'àliga pot sortir, el ball de cavallets també. Llavors, que convidin a un element cada any ho trobo genial, perquè així no es fa monòton. Però, si l'àliga hi participa com a... O sigui, perquè l'organitza el crack, doncs feu participar també el ball de cavallets, si no, no té sentit. Que a l'àliga li agrada més gent? Bueno, me sembla molt bé, però si ho organitzeu vosaltres, el ball de cavallets també ha de sortir. Jo ho veig així. I si no, doncs l'àliga tampoc, vale? Perquè si un no surt, per què l'altre sí? Jo això no ho trobo bé. Jo, sincerament, m'agrada que participi l'àliga, però feu participar també el ball de cavallets. Ja sigui d'una manera o d'una altra, No tenen per què estar amb els mateixos cavallets protocolaris. No, poden fabricar-se uns altres de qualsevol, no sé, més graciosos o el que sigui, i fer-los participar allí. Però el ball de cavallets hauria de participar a la nit de fer l'índio, si ho organitza el crack i l'àliga hi participa. Molt bé, passem al dia 27. El dia 27 és el torn dels més petitons de la casa. A més, el dia del seguici festiu, petit, el qual de cada any que passa doncs té més elements i crec que és molt bona senyal perquè doncs és qüestió de futur, perquè puguin mantindre la festa major activa. Llavors, el recorregut i els elements i tot, m'assembla tot molt correcte. A la festa major de Sant Pere m'assembla molt correcte el recorregut i crec que el dia 27 pel torn dels petits està molt i molt correcte. A la nit es fa el tomet de Sant Ganxet. Bé, el tomet de Sant Ganxet també no fa molts anys que es fa. I doncs, és un acte molt divertit. Però sí que és cert que crec, perquè jo no hi vaig anar, però
1 o 2 anys o 3, no ho sé, no ho sé, jo parlo sense saber-ho. Però abans es feia un tomet, bueno, es començava el fusar vell i es feia un tomet per Reus. Llavors, jo aquest any, que és el 2018, ha sigut el primer any que jo hi he anat. Llavors, doncs, bueno, no fan tomet i no sé si és per el tema de molestar els bars o si molesten a algú més, no ho sé. A mi, sincerament, no em va desagradar l'acte, però intentaria de veritat fer un tomet. I com ho faria? Bueno, jo, bueno, com que ha sigut el primer any que he anat, bueno, doncs no sé ben bé què és. Però jo per lo que tenia entès o per com m'hagués agradat a mi és, bueno, Sant Ganxet doncs és una persona que viu al campanar i doncs, bueno, doncs amb la gent que et ve al Tomet, doncs jo què sé, dius que el Sant Ganxet doncs s'ha perdut per Reus i no sap com tornar al campanar i doncs jo què sé, fas un tomet per anar-lo a buscar i el portes al campanar i després quan arribes, doncs jo què sé, que duri una hora el tomet fent xaranga o el que sigui i, i després quan arribes allí doncs, bueno, fas un miniconcert, vale? Però la qüestió és que no mos vam moure d'allí i si se diu tomet de Sant Ganxet doncs el més bàsic seria fer un tomet. Jo ho veig així, potser hi haurà gent que li hagi encantat i vulgui anar-hi cada any i tal. A mi no em va desagradar, vale? Ho trobo un acte doncs correcte, però sincerament faria un tomet amb el que he dit, d'anar a buscar Sant Ganxet i després portar-ho al campanar i anar a fer un tomet per Reus. No cal passar pels llocs més cèntrics, tens uns carrerons a Reus, no ho sé, vale? Jo ho faria així. Llavors, passem al dia 28, el dia de completes. Tothom li agrada molt completes. Penso que és molt bon dia. Els actes importants, vale? Completes, comencen a partir de les 8 de la tarda. Llavors, és molt bona hora per sortir de casa, per anar a gaudir dels elements i de tot. Bé, la qüestió és que el recorregut de completes és els elements grans estan al voltant de la plaça, a dintre de la plaça Mercadal doncs, estan muntant la tronada i el castell de focs a l'antiga. Doncs quan és l'hora baixen els elements cap baix amb les autoritats i les autoritats entren a dintre la Prioral de Sant Pere, es realitzen les completes, es treu el gust reliquiari de Sant Pere de l'altar major, que ha estat un any tancat per les 3 claus, i doncs, en pic estan dintre i es fan tot això, els elements van pujant cap a dalt a la plaça Mercadal, i doncs després les autoritats tornen a pujar cap a la plaça Mercadal, deixant el gust reliquiari de Sant Pere a la Prioral per l'endemà. Un cop arriba Nadal, els balls acaben marxant, els elements de foc no fan res, llavors es queden el basilisc, el lleó, la mulassa, els gegants, el carrasclet i l'àliga, i fan 2 o 3 ballets en plan conjunt, i després d'això doncs tots entren cap a l'Ajuntament, vale? Aquest dia tots es deixen a l'Ajuntament i només se queda el carrasclet a fora al carrer, però també es queda el drac perquè el drac és molt xulo ell i també s'hi vol quedar. La qüestió és que llavors surt l'alcalde amb un mocador blanc al balcó que està solitari, que dic jo, i en pic doncs sacudeix el mocador blanc,
s'encén una tronada i a la gent li agrada molt perquè, bueno, és de nit, és molt xulo, a mi m'agrada, a mi la tronada de completes m'agrada molt. I, bueno, doncs la tronada, i després en pic s'acaba la tronada, fan el castell de focs a l'antiga, que ja fa uns anyets que es fa, i ho trobo genial, a més fa poquet, no sé si fa cosa de 2 o 3 anys, van incorporar 3 o 4 músics, o 5, no sé quants són, bueno, amb un balconet de la casa Navàs, i ho il·luminen, i queda tot molt bonic, amb la música i el foc. Ho trobo un acte genial, no tinc res a dir, ho trobo perfecte. I un pic s'acaba això, doncs, bueno, llavors hi ha la revetlla de Sant Pere, on tothom, bueno, se'n va a sopar i després se'n va de festa, ja sigui a la plaça Llibertat, al Parc Sant Jordi o al passeig Mata, allí a la fàbrica. Un cop s'acaba la festa, l'endemà al matí, el dia de Sant Pere, es fan les típiques matinades, bueno, jo sé que ho fan els diables i els, com se diu ara, els trabucaires, i no sé si ho fa algú més, però aneu-me si me deixo algú. I doncs abans del ball de lluïment del matí hi ha algun element que surt a donar algun tomet per Reus, i això. Llavors, bueno, a les 11 doncs es fa la tronada del matí, que és una... bueno, està bé la tronada del matí, a mi personalment és la que menys m'agrada de totes, la tronada aquesta, i un cop acabada la tronada es fan el ball de lluïment, cada element del seguici festiu, exceptuant el ball de diables de Reus. Llavors, després d'això, en pic acaba l'àliga, els xiquets de Reus fan una diada castellera davant de l'Ajuntament, i després d'això tothom se'n va a dinar. Un cop passa això, a 2:45 de la tarda, els elements surten de l'Ajuntament per anar cap a baix a la Prioral de Sant Pere, on les autoritats tornen a entrar dintre, fan una missa, i llavors, bueno, doncs, mentre estan a la missa, els elements comencen a fer la professó, i bueno, quan surten les autoritats també surt el Sant Pere, vale? El gust reliquiari de Sant Pere, i li fan fer el mateix tomet pels carrers de Reus, que és la professó. Llavors, els elements quan arriben a la plaça Mercadal es van situant tots al seu puesto, i quan arriba a Sant Pere i entra a l'Ajuntament, peta l'última tronada de la festa major de Sant Pere, que, bueno, doncs, per mi és l'última i per mi és la millor de totes, i en pic peta la tronada, doncs tots els elements acompanyen a Sant Pere cap a baix, a la plaça de Sant Pere i a la Prioral, i quan Sant Pere entra dintre la Prioral, quan Sant Pere arriba a la plaça de Sant Pere, bueno, doncs es fa la típica tronada aèria amb confeti i serpentines i de tot, i deixen a Sant Pere. En pic deixen a Sant Pere, tots els elements tornen a pujar cap a dalt a la plaça Mercadal, i allí ja ni solemnitat ni res, allí tothom ja és festa, xaranga, estan contents perquè és... bueno, estàs entre content i trist perquè veus que és dels actes més bonics de tots, però també veus que s'acaba. Llavors, doncs, bueno, el drac, la Bíblia i el Ball de Diables es fiquen en un racó de la plaça perquè han de fer després, han de tindre el seu moment, i doncs un altre cop doncs els balls arriben, bueno, doncs, fins on arriben, i llavors arriben a l'Ajuntament i ja està, i llavors a fora es queden el basilisc, el lleó, la mulassa, els gegants, el carrasclet i l'àliga. I a partir d'aquí doncs fan les tradicionals ballades, que són genials, vale? Allí entre que estàs rebentat i veus que s'està acabant, doncs ho donaràs tot, i ells ho donen tot, i és un acte genial. Llavors, l'any passat, l'any 2017,
com que era la capital de la cultura catalana, que ho era Reus, van innovar en dues coses a les ballades finals. Una cosa va ser doncs que quan fan l'últim ball tiren un munt de confeti i serpentines. I l'altra cosa és quan estan ballant, no sé si és el segon o el tercer ball, doncs fan el típic castell de focs aeri. Vale? Llavors, de les dues coses només no trobo una bé, i és la primera, la del confeti i la de les serpentines, vale? Perquè la foto és màgica, vale? Veure los gegants, l'àliga, la mulassa, el basilisc, el lleó i el carrasclet, amb tot el confeti i tot, és aquella imatge que tu et quedes, vale? És brutal, és molt bonic i no sé, és màgic. Sí que és cert que després s'ha de recollir, però només veure la imatge que moltes han sortit és brutal. Llavors, què és el que no trobo bé? El castell de focs, per què? Mira, que es faci un any perquè sigui capital de la cultura catalana i ho vulguis fer així per innovar una mica, vale, trobo, bueno, no m'agrada però ho respecto. I per molt que aquest any, l'any 2018, sigui la capital de la música, a mi m'és igual que sigui la capital de la música. Per què tornes a fer el castell de focs a l'antiga? Ai, a l'antiga, perdó. El castell de focs aeri final de Sant Pere, que no és, ara ja no és final, ara és, no sé com dir-ho, semifinal, no sé, no ho entenc, perquè m'estàs veient doncs, els últims elements fent les últimes ballades i no saps on mirar, si a dalt o a baix. És que jo sempre miro baix perquè és el que m'agrada i perquè no ho trobo bé que es faci això així. Perquè després, quan se'n van els elements que estaven ballant, doncs llavors fa l'encesa la víbria, l'encesa el drac i la carretillada del Ball de Diables. Vale. Molta gent espera amb candeletes que arribi això perquè és dels actes més bonics de tot Sant Pere. Segons, per mi, per mi. I veus com s'acaba la carretillada del Ball de Diables i ja està. Vinga, cap a casa. Saps? És com si et faltés alguna cosa de dir m'ha faltat alguna cosa. I no és per culpa dels diables, ni del drac, ni de la víbria. No. És que abans el castell de focs aeri el tiraves així, al final de tot, quan s'acabava la carretillada dels diables, amb música pues del moment, vale? I era un acte que te'n vas cap a casa i dir ole la festa major d'aquest any. Ara la gent se'n va cap a casa i dir hòstia, la carretillada ha estat molt xuna, no sé què, i ja està. I no. Jo, sincerament, tornaria a ficar el castell de focs aeri al final de tot, no quan estan ballant els gegants, no, perquè perd la gràcia, els gegants perd la gràcia. Que dic els gegants perquè és el que se diu més, però que també hi ha nosaltres, vale? Però és que la gent mira a dalt i hi haurà molt poca gent que miri els gegants, perquè vale, la gent també vol mirar els focs, que és normal, són xulos. Jo, sincerament, tornaria a ficar els focs al final de tot, que és com s'ha de fer, com s'acaba, com s'ha acabat sempre. Això sí que, per molt que s'hagi fet sempre, jo no ho trauria per res. Així que ho sento molt, però no m'agrada gens que fiquin els focs quan estan ballant els gegants. I bueno, fins aquí seria el meu Sant Pere ideal. Sincerament a mi m'agrada moltíssim tal com ho he organitzat, tal com seria, que la base és exactament el mateix, l'únic que faig és canviar 2 o 3 actes i millorar alguns. Espero que us hagi agradat. Us torno a recordar que és la meva opinió, no heu d'estar d'acord ni m'heu de criticar per això. Sincerament a mi m'agradaria que fos així
i a lo millor a tu doncs t'agradaria així i alguna cosa que t'agradaria que jo he dit, doncs estàs d'acord, i en una altra que jo he dit no hi estàs. Bueno, doncs és la teva opinió, vale? Jo ho deixo aquí, mos veiem en els pròxims vídeos i cuideu-vos moltíssim i fins aviat! Adeu-siau!